Doncs vinga, va, que avui a l'entrevista parlem d'una empresa lleidatana del sector de l'educació. Fins aquí tot normal. Ara, tot el material que tenen i el seu contingut estan en núvol. Parlem de Docua Edu i amb nosaltres tenim el seu CEO, Miquel Serrano. Què tal? Molt bon dia. Mari Serrano, perdona. Hola, bon dia. T'he batejat, Sí, que tot nom de lleidatà també, Sí. Bueno, Mario, ok, benvingut aquí a Cope Lleida. Primer de tot, explica'ns qui és, què feu, i bueno, ara ens ho explicaràs tot plegat a Docua Edu. Sí, nosaltres som una empresa que vam sorgir aquí a Lleida l'any 2006, vam començar amb la preparació d'oposicions per a docents, després vam reconvertir amb el temps a fer formació online de docents i continuem fent formació online, i ara com a Docua Edu el que fem és traslladar els materials convencionals que se feien anar a l'escola doncs amb una solució híbrida en la que el docent pot gaudir d'una part automatitzada en la qual és autocorregible, autoadaptativa, és a dir, aprofitem l'avinentesa de la tecnologia perquè els docents necessitem materials per poder fer classes i perquè els alumnes puguin gaudir i poder veure el seu progrés i avenç. Clar, què passa? Que quan nosaltres a l'aula estàs sol, perquè al final tens, com a mestre estàs sol a la classe i tens 25 alumnes. En aquest sentit, tenim unes limitacions. És a dir, 25 contra 1 guanyen ells. Claro, tots tenim clar que és una classe tradicional, vull dir, amb professor, els alumnes, els llibres, les llibretes, els plumiers o el que sigui, els estuixos, tots els llàpids de colors. Això d'aquí, aquesta foto, tots la tenim clar. Correcte, sí. El que no tindríem clar és aquesta nova manera de funcionar, no? Sí. Jo he vist una miqueta la vostra pàgina web i què feu senzillament? O virtualitzeu els llibres? Com ho feu tota aquesta interacció amb el professor, tota aquesta ajuda que li doneu gràcies a la tecnologia? Sí, doncs, com deies, no? La classe habitual se composava d'això i tots tenim la foto. Aquesta foto ja la tinc clara. Molt clara, no? Amb el llibre, el pupitre, etc. Però què passa? Que amb el temps les necessitats han anat canviant, les necessitats d'aprenentatge han canviat. Abans apreníem bàsicament un tipus de continguts, memoritzàvem molts continguts, d'acord? Però amb el temps se'ns ha demanat altres coses. Se'ns ha demanat, com a professors, que siguem capaços de que els alumnes apliquin les coses. Què passa? Que el llibre convencional ens ha servit molt bé durant molt de temps per treballar allò que se'ns demanava als 80, 90. Va evolucionar la demanda de la societat i necessitem que sabem aplicar coses, perquè està molt bé saber-se, no sé, la llei d'Ohm, però si no la sabem aplicar, com funcionen aquests auriculars, no té sentit, no? Per tant, està molt bé saber coses, però també s'han de saber aplicar. Però què passa? Que llavors se van començar a digitalitzar els llibres. Per tant, està molt bé que se digitalitzessin llibres. Sí, senzillament el paper era una imatge virtual, però continuava sent... No, virtual no, era un PDF. Era un PDF. Era un PDF enriquit. Era un PDF, Sí, en el qual, en aquest PDF enriquit, tu te trobes alguns links, alguna activitat, li podies reenviar al professor com si fos un missatge directe i ell te responia. Però, clar, això no deixa de ser una transposició d'algo que no deixa de ser un llibre. Val? Clar, què passa? Que la demanda de la societat ha canviat i ara ens demanen que, a més, siguin competents. És a dir, que els alumnes sàpiguin tenir un pensament analític, crític i creatiu. I això se suma a tota la influència de la tecnologia actual i com la IA s'està movent. Què passa? Que els alumnes, la informació, en veritat, si tu li preguntes a ChatGPT, sap més que nosaltres. Nosaltres hem de memoritzar coses, hem de continuar aprenent coses i hem de saber coses, vull dir, no podem viure sense perquè necessitem un substrat. Però a partir d'aquí, què passa? Que necessitem adaptar-nos als temps. I la tecnologia ens pot solucionar molts problemes als profes. Per tant, el que hem fet és un model que és híbrid, on hi ha una part que hem automatitzat, la part que a vegades se pot dir de matxaque, no? És a dir, d'exercitació, d'acord? I nosaltres, com que ens centrem en llengua catalana i castellana, aquest matxaque vindria a ser de comprensió lectora, ortografia, gramàtica, vocabulari, coses que no necessito. O sigui, no necessitem a l'escola un professional de l'educació per fer certes coses, perquè és molt bàsic, es pot anar fent. Val? El que necessito és per treballar la part més humana, la part d'aplicar tot això, ser analític i ser crític i ser creatiu. Aquesta és la part que podem aportar als profes. Per tant, abans, igual que
els metges, si fem la transposició, abans veien només malalties i ara veien malalts, és a dir, persones, els profes hem de fer aquesta transició. Hem de passar de veure continguts que s'han d'aprendre a nens que han de progressar autònomament en el seu aprenentatge. Podríem dir que aquí és on entren les noves tecnologies per ajudar a fer aquesta tasca als docents? Exacte. La tecnologia la podem aprofitar per dur a terme una atenció molt més personalitzada. Per què? Perquè, com deia abans, tu t'enfrontes com a mestre amb 25 alumnes, però no li pots donar a cadascú allò que necessita. Però la tecnologia aquí ens pot ajudar, perquè la tecnologia se pot adaptar o autoadaptar al nivell de cada alumne, de manera que jo tinc 25 realitats a l'aula, 25 nenes diferents, i els algoritmes sí que es poden adaptar a partir d'unes activitats que uns professionals han fet. En el cas són els nostres pedagogs i els informàtics. Per tant, jo aleshores, com que diguem que aquesta feina me la proporcionen ja feta, empaquetada pels alumnes, amb un sistema d'avaluació que a mi me dona tota una informació per a que jo com a docent pugui decidir, puc dedicar-me a atendre millor els meus alumnes. I llavors, perquè ho puc entendre millor, el professor pot decidir més o menys el nivell o és el sistema, aquest algoritme que decideix el nivell de cada alumne? En un inici el professor decideix el nivell, per exemple, si està en un nivell de 5è de primària, doncs se li assignaria un nivell de 5è de primària a l'alumne. Però si el docent me diu, no, aquest el necessito a un nivell de quart, aquest el necessito a un nivell de 6è, nosaltres li posem al seu nivell base, però després l'algoritme el que fa és que s'autoadapta i li troba el nivell base real que tenia aquell alumne. I de partir d'allí o li va pujant o li va baixant, en funció de la seva necessitat, sense que el nen s'angoixi en cap moment, perquè és un videojoc, és una forma divertida d'aprendre, i aquesta és una part. L'altra part continua sent en paper, evidentment, perquè el nen ha d'escriure. Aquesta també és l'altra pregunta que et volia fer. És, a part dels llibres físics, amb les noves tecnologies, a part de poder dimensionar o posar el nivell específic a cada alumne, què aporta més o què pot fer més o l'alumne o què li pot donar més al professor a part dels llibres físics, el que és aquest tipus de tecnologia? Doncs mira, una cosa molt interessant és el tema de l'avaluació. Una de les coses que la tecnologia ens pot ajudar actualment, sobretot amb una IA senzilla, és el poder visualitzar el nivell actual de l'alumne en cadascuna de les activitats que ha realitzat. Això vol dir que nosaltres li proporcionem unes gràfiques on se li veu perfectament el nivell de desenvolupament de l'alumne i els nivells en els quals se troba actualment. A partir d'aquestes dades, que és algo que al món de l'empresa ja fa molts anys que hi és, els business analytics, tot això és molt habitual al món, però a l'escola no havia arribat mai fins ara. Per tant, el que habitualment podem tenir en una empresa, amb un CRM, un ERP, o podem tenir amb un Power BI, això no s'ha vist mai a l'escola. Però ajuda, perquè la tecnologia ha ajudat fora de l'escola a prendre decisions. Al final t'està donant la realitat dels teus alumnes, en quin nivell estan, i el que tu dius, no? Tens aquesta informació i pots prendre la decisió més correcta i, sobretot, molt concreta. I objectiva. Mario, això seria l'avaluació continuada real. Real, correcte. Perquè jo recordo les nostres èpoques d'estudiant que tenen alguna assignatura, algun professora de volem fer avaluació continuada, i això consistia en un examen cada 2 setmanes. Però clar, en 2 setmanes passen moltes coses, i a part de que en un examen doncs, hi ha 10 preguntes i potser no pots arribar a tot. Això és una avaluació continuada real, que en tot moment i en un munt d'ítems pots veure com està evolucionant cada alumne. Sí, perquè, perdona, Ricard, igual m'equivoco, perquè d'aquesta manera el professor sempre veu el que és la llibreta de lo que està fent cada alumne. Sí. Sí, aquesta és l'altra, clar. Clar, pots veure a temps real amb un desfase de 30 segons. Sí, però que són 30 segons. D'on venim, que són 30 segons. A temps real. Aquí, abans de començar pel programa, 30 segons pel David és una eternitat. Doncs sí. La idea és aquesta, és proporcionar una eina molt potent al docent perquè ell pugui decidir a on pot ajudar un alumne. És a dir, tu pots veure tot el grup sencer o pots veure individualment cada alumne. Aleshores, si tu sospites que hi ha algun alumne que pot necessitar la teva ajuda, ho pots comprovar allà. I aleshores pots anar i ajudar aquell alumne. És a dir, cada alumne és diferent. Cada nen i nena és diferent. Necessiten una atenció diferenciada. Però, clar, en lloc de basar-nos en la intuïció, com sempre ens hem basat, pot ser una petita part de les dades ens puguin venir de forma objectiva
per una aplicació que te dona perquè tu com a docent puguis prendre les decisions. Al final no substituïm mai el docent. Només li proporcionem una eina que li dona més dades perquè ell pugui prendre decisions basades en evidències. KPIs, identificadores en las empresas. Digo, para llevar toda esta tecnología al terreno, ¿no? Es decir, comentabais que tenéis tanto, se mezcla toda la parte física como toda vuestra parte para hacer diferentes ejercicios y aplicar este contenido. ¿Realmente en qué os basáis? Es decir, multimedia, gamificación, ¿cómo funciona esta interacción de multimedia? Pues mira, nosotros el primer que vam pensar va ser pensar amb els nens, no? Què és el que necessita un nen per aprendre i què és el que habitualment se troba avui en dia. Aleshores, vam agafar i vam dissenyar, en primer lloc, vam fer com en diferents fases, no? Primer vam dissenyar tota una història que es diu Adrián Pendragon, està en català, Adrián Pendragon també, i és una saga de 4 llibres, perquè és literatura, perquè nosaltres fem llengua. Aleshores, el que fem és basar tots els exercicis amb aquesta història. Per què? Perquè la història la vam construir la vaig construir jo i després amb un company escriptor vam acabar de donar-li forma com a novel·les infantils, vam fer que cada capítol fos una tipologia textual. És a dir, que els protagonistes necessitessin, a vegades doncs, havien de fugir del castell, havien de seguir unes instruccions, és un text instructiu. A vegades he de fer una poció. És a dir, són diferents tipologies textuals. Fase 1, construir tot això. Vam estar 3 anys per construir aquest llibre. Després, el primer llibre, els segons ja en són més fàcils, però el primer llibre va costar molt. La següent fase va ser tota una capa de multimèdia. Agafem aquests capítols, els guionitzem i els passem a còmic animat, amb música, amb efectes especials, màgia, etc. Tot el que fa. I són uns dibuixos, per tant, la classe de la part digital se comença amb 45 segons, un minut de dibuixos animats, perquè fem els capítols, els fragmentem en bocinets. De manera que el nen comença amb això, i ja és engrescador perquè és tota una saga, és com veure una temporada de Netflix, per dir-ho d'una manera, i el nen comença que ja té un sentit el que farà, perquè el vocabulari, la gramàtica, tot se demana d'allà. A partir d'aquí, què fem? Li apliquem una capa de gamificació. Per tant, l'alumne veu això a la pantalla del docent i el que fem després és que l'alumne a la seva tablet, el seu portàtil, comença les activitats. El mestre li activa les activitats, o la mestra, i ell comença a treballar. I té un mapa, igual que si fos un videojoc de Roblox o igual. Té el seu mapa, va seguint, com si fos un Candy Crush, i a partir d'allí cada activitat li va presentant vocabulari, ortografia, en diferents mecàniques de joc. Per això vam agafar un Kids Game Designer específic, que a més és doctor en psicologia, per a poder treballar una part de gamificació que fos molt adequada amb aquestes edats. Ojo. Yo me quedo aquí bocabadat escoltant, vull dir que... Yo voy a la evolución que comentaba antes Mario, ¿no? Es decir, y ahora la mezcla de todo. El libro, multimedia, gamificación y una cosa muy importante, porque claro, todo esto habla del alumno. Y los algoritmos de la IA para poder adaptarse. La IA para adaptarse al nivel además y, cómo no, para que la IA además pueda analizar, y una cosa muy importante, como decía hasta ahora, oye, tener un cuadro de mandos, un KPI que pueda tener el profesor, el docente, para ver realmente qué es lo que tiene en clase, ¿no? Bueno, pues... El quadre de mando fora l'examen que fem als alumnes? No, és que l'examen és constant, Jaume. Clar. Sí, diríem que l'examen, si féssim l'analogia amb medicina, com que jo també venia abans del món sanitari, sempre m'agrada fer analogies amb el món de la medicina, vindria a ser l'examen convencional, vindria a ser com una foto. Una radiografia. Sí. En aquell moment tens aquest coneixement. Però no és un electrocardiograma. És a dir, és constantment, està donant dades, cada cop que el nen treballa o la nena treballa a les activitats, va deixant traces, no? Deixant petjades, que això se comporta després amb una nota. I aquí fem una cosa que està molt bé, que és que la nota que li apareix al docent, que és orientativa, perquè sempre ha de ser ell qui decideix la puntuació que li ficarà a l'alumne, no agafa mai una mitjana, sinó que agafa de les últimes, perquè el que jo he de donar al docent és el nivell real actual de l'alumne. Clar, l'última foto. No és, clar, exacte, no és les just últimes fotos. Que jo fes, imagina't, ara estem al segon trimestre, sí. que jo li fes una mitjana des del primer trimestre, perquè si comença des d'un nivell baix, ara potser està més alt i queda la mitjana. No és just per l'alumne. Mario, escolta, això ho teniu en marxa amb algunes escoles. Sí. Quina és la resposta? Què us diuen?
Quin és el feedback? professors, i no sé si teniu accés també al que creuen les famílies. Doncs la part de famílies, encara estem fent la part d'enquestes, investigació, a veure com ho veuen. La part de docents, de moment, els referents que tenim, doncs, molt bé. La veritat és que hi ha gent que està encantadíssima, tant per la part en paper, que són situacions d'aprenentatge noves, que plantegen situacions per l'alumne, etc., com per la part digital. Perquè la part digital, com que cada alumne rep les activitats que necessita, i a més ara, justament, com que ja estan arribant cap a la missió 8, 9, s'ha activat un altre format que és el calder màgic, que treballa el repàs espaiat, que el que fa és agafa les activitats que més havia fallat l'alumne anteriorment i li torna a repetir. O les que ja havia fet bé li torna a repetir, per reforçar connexions neuronals. Perquè si no ja sabeu que es treballa una cosa un moment i fins a l'any següent no es torna a veure. Clar, i al final els nens se n'obliden. Per tant, el feedback de moment per part dels docents, bo. I la curva d'aprenentatge del professorat per adoptar el vostre sistema és pronunciada o no? No, justament la vam fer molt senzilla, vam consultar molts docents i la vam fer, el format seria com una UX de Netflix, per tant és fàcil, i cada sessió de classe se composa de 3 passos. Veure un vídeo, aquest de dibuixos animats, li donem una píndola explicativa al mestre per si vol es fer alguna explicació i activar les activitats del nen. S'acabó. I quins requeriments necessita una escola per adoptar el vostre sistema? Tenir un ordinador, una tableta, un navegador de Chrome i ja està, no necessita res més. O sigui que és fàcil d'implementar, Ens vam basar molt en que fos una corba d'aprenentatge molt ràpida, molt senzilla i que l'aplicatiu en si no pesés gens. Per això el vam reconvertir, vam haver inclús de fer tota una reconversió de versió app a versió web, perquè pesés molt menys, fos més fàcil d'accedir. Venim d'una època en la que educació es va permetre el luxe de tirar una ingent quantitat de diners amb el tema de les pissarres electròniques, digitals, a les aules, sense encomanar-se a cap sant. Va posar pissarres sense tenir res adaptat per allò, ni formació dels mestres. S'han quedat amb meros projectors. En la major part de les escoles fins i tot estan parades, que és molt greu, I ara doncs, el Mario ens està explicant que podem fer molt més amb molt menys requeriment de hardware. És que aquí la diferència és que nosaltres vam pensar primer un objectiu. Clar. És a dir, quin és l'objectiu? Proporcionar eines als docents i als alumnes, a uns per poder ensenyar i als altres per poder aprendre. Per tant, tenim un objectiu i la tecnologia està al servei d'aquest objectiu. És diferent quan es va fer les pissarres, que era com una modernització, i com bé dius, no es va fer la formació, no es va fer... Aquí era tecnologia moderna per continuar aplicant lo tradicional. Correcte. Vull dir que no però al final tampoc es va fer, per tant res... Bueno. Hi ha molts centres que estan aplicant el vostre sistema? O el que estan fent anar? Actualment, com que és el primer any que estem a 14 centres a Catalunya. Déu-n'hi-do. Home, I l'any que ve teniu també previsió de més? Entenc que sí, no? Entenem que sí. Sí. Doncs molt bé, Mario, CEO de Docua Edu, moltes gràcies per explicar-nos aquestes històries. Ens agrada que les empreses de Lleida també surtin al món i que tinguin idees i que siguin disruptives, com aquest cas, i que realment siguin molt, molt interessants i productives, com és el vostre cas. Gràcies.